estem sota zero en el cobriment de o les cobertures del que és Esport Base. Si parlem dels mitjans generalistes, zero a l'esquerra, llevat que hi hagi algun cristo, algun merder. Llavors sí que surt, perquè la notícia és que hi ha hagut garrotades, que hi ha hagut pares que s'han barallat amb una graderia, tot això. I això, lamentablement, ven moltíssim. El que no ven, que és la llàstima, és que hi hagi nens o nenes, petits, adolescents, o juvenils, o ja una miqueta més grans, que siguin estrelles, o que apuntin a estrelles, i que puguin acabar sent determinants, doncs, amb les seleccions catalanes, espanyoles, olímpics, medalles i companyia. Aquest és el problema que hi ha. Jo crec que jo sóc molt crític amb el periodisme esportiu que s'està fent a casa nostra, a Catalunya i a Espanya, i no cuidem la nostra base. Igual que els clubs han de cuidar els seus esportistes, nosaltres hem de cuidar els nostres esportistes. No podem parlar només de Messi. Una cosa que, evidentment, en aquest mitjà, Barcelona Televisió, parlem de Messi, però també parlem de l'infantil del Poble Nou d'handbol. I crec que hem de ser molt autocrítics, absolutament autocrítics, perquè no estem cuidant el planter tal com els mereixen. Els referents mediàtics acostumen a ser jugadors de futbol, i tindríem dos que són els que més. Per mi el positiu és Messi, un jugador que es dedica a jugar a futbol i que en la seva vida privada no se li coneixen massa excessos, i l'altre, que és Cristiano Ronaldo, que per mi no és un futbolista, sinó que és una marca, directament és una marca. És una empresa que juga a futbol, és un gran atleta, segurament un dels millors atletes de la història, però com a referent respecte als nens que comencen, crec que no és un bon exemple. I ho voldria contraposar amb una situació que em va passar fa un parell de setmanes. Vam anar amb el meu fill i amb uns amics seus, que també jugaran a futbol, al pavelló del Granollers, jugar al Granollers contra el Kiel, un dels partits de l'EHF. Bé, va acabar el partit i Niklas Landin, el porter del Kiel, acabava de ser campió del món amb Dinamarca. Un cop acabat el partit va estar més de 30 minuts signant autògrafs i fent-se fotografies amb una corrua de nens i d'adults que no s'acabava durant el pavelló, no s'acabava. Nosaltres vam estar 20 minuts amb el meu fill esperant per fer-se la fotografia i allò continuava i continuava i continuava. I aquest Niklas Landin és el millor porter del món i probablement de la història. És a dir, aquí ha vingut el Barça de futbol, ha vingut Lieke Martens, millor jugadora del món la temporada passada, i és una jugadora que és referent de veritat, no coneguda perquè sigui una model, sinó coneguda pel que fa al terreny de joc. Jo crec que cada vegada les noies tenen més sortida, econòmicament també les federacions a través de patrocinadors també tenen més diners i es poden guanyar la vida professionalment, que és el que es demana. I si pogués ser algun dia equiparar els sous de les noies en femenines masculines amb les categories màximes, cosa que actualment, per exemple, en futbol no passa ni de bon tros. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.